línies generals hem fet un molt bon partit, sí que és veritat que la primera part crec que hem dominat molt més, hem tingut molt més el control del partit i hem pogut avançar-nos en el marcador, en ocasions força clares, i no ha sigut així, no? Llavors la segona part, doncs, l'entratge evidentment doncs, ha donat una passeta endavant, inclús ha canviat el sistema, i han tingut una bona empenta, hi ha hagut moments que ens han posat en dificultat, però jo crec que al final ens hem reposat bé d'aquests minuts on ells ens han aplatat bé i bueno, hem tingut el pal, hem tingut el gol que no l'he vist però em diuen que sí que ha sigut gol. Bueno, te'n vas a un punt i crec que un punt per la dinàmica i el que ens estava passant fora de casa que ens costava molt mantenir porteria zero i puntuar, diríem que no és dolent, però tal com s'ha donat el partit, jo crec que avui mereixíem 3 punts.